Després de poc més d'una dècada, les franqueses va tornar a acollir una cursa de trineu amb gossos. Va ser a la primera edició del trofeu Mushing les franqueses, organitzat pel Club Canicross de la localitat, i en el qual hi van prendre part 63 esportistes amb els seus respectius gossos en les categories de Canicross, Bikejoring, Patí i Carros. Van ser els corredors locals els grans triomfadors de la cursa, puntuable per la 23a Lliga Catalana de Mushing i la 11a Lliga Catalana de Canicross. Daniel Artero va vèncer en la categoria de canicross masculí, mentre que Marta Barrufet va guanyar en la categoria de victoring femení. Una modalitat esportiva en la qual, sense cap mena de dubte, es crea un vincle més que especial amb el gos. Tu passes molt bé, disfrutes amb el gos, veus com els teus gossos corren, corren perquè volen, i bueno, la felicitat que arriba quan arribes i veus com has quedat i com han arribat els gossos és molt gran. Jo vaig començar aquest esport perquè ella li agrada. Abans ni corria ni res. I ella se li dona bé, li agrada i disfruta, per lo tant jo la segueixo com puc. Tot i la baixa participació en la categoria de Mushing, dels vuit equips catalans en competició només n'hi van participar dos, l'organització de la prova està satisfeta amb la primera edició i ja prepara la de l'any vinent per tal que sigui més atractiva pels participants.